A les biblioteques de la UAB ens preocupem per garantir la teva seguretat i protegir la salut davant de la Covid-19. Quines mesures estem aplicant? A les biblioteques UAB hem reduït l'aforament. Pots comprovar en temps real l'ocupació de les biblioteques. Per no fer un viatge en va, també pots consultar l'aforament de la biblioteca en directe des del teu dispositiu mòbil. Quan entris a la biblioteca, recorda sempre portar la teva mascareta. Renta't les mans amb gel hidroalcohòlic quan entris a la biblioteca, abans i després de consultar els llibres o revistes, o quan utilitzis qualsevol altre equipament. En cas d'utilitzar dispositius de la biblioteca, recorda desinfectar-los abans i després del seu ús. Manipula només els materials necessaris. Deixa els documents consultats sempre als carros o sobre la taula. No els tornis a col·locar a la prestatgeria. Han de passar la quarantena de 48 hores. Procura mantenir la distància de seguretat en tot moment. A les biblioteques trobaràs cartells que t'indiquen els llocs on pots seure i que t'ajudaran a mantenir la distància amb la resta d'usuaris. Quan marxis, gira el full que trobaràs sobre la taula. Ajuda'ns a saber que aquell espai ha estat utilitzat i que està pendent de desinfecció. Utilitza preferentment les escales de les biblioteques. L'ascensor és d'ús individual. És important seguir sempre les instruccions que trobaràs a les biblioteques i respectar sempre els itineraris assenyalats. Si únicament vens a retornar documents, pots deixar-los a les bústies de les biblioteques. Els documents que tornis et constaran en préstec fins que no passin les 48 hores de la quarantena. Ajuda'ns a fer de les biblioteques UAB un espai segur. Evitem els contagis.